Bon dia. Us passem ara a continuació una sèrie d'exercicis pel tractament del dolor de la columna dorsal o columna toràcica. La columna dorsal és la part de l'esquena que va des del final de la columna cervical fins al principi de la columna lumbar. Pel fet que a la columna dorsal s'articulen totes les costelles, és una part de l'esquena menys mòbil i per tant és una part de l'esquena que dona lloc a menys patologia important, no tant com, per exemple, cervical o lumbar. Llavors, què hem de fer? A part de fer uns exercicis d'una vida activa, sabem que el dolor dorsal a vegades es fa manifest davant de postures molt perllongades, gent que treballa o amb un ordinador, o fa un treball repetitiu, o les persones que estan a la cuina i estan fent un treball molt repetitiu, va bé que de tant en tant fem una parada i passegem, ens movem una mica les espatlles amunt i avall, i després també ens trobem a persones que tenen un dolor per aquí a les escàpules o un dolor dorsal i que moltes vegades van insistint a fer moviments que els genera el dolor i posteriorment sembla que els provoqui un cert alivi dels símptomes. Això sabem que és una cosa que és un factor irritant i per tant, en mida que podeu, això, si teniu dolor dorsal, ho heu d'intentar fer cada cop menys. Llavors espero que aquests exercicis us vagin bé, una salutació i endavant. Exercicis de mobilitat dorsal. Només necessitem un pal d'escombra. El primer exercici és rotació. Agafem aire, traiem aire, agafem aire, traiem aire. Segon exercici, inclinacions. Agafem aire, traiem aire, agafem aire, traiem aire. Tornem. Tercer exercici, flexoextensió. Agafem aire, traiem pit, traiem l'aire, amaguem pit. Ara farem estiraments dorsals. El primer exercici, lateral, agafem aire, traiem. Intentem mantenir la posició. Cap a l'altre cantó, agafem aire, traiem. Mantenim 10 segons i relax. Segon exercici amb una cadira. Agafem aire, traiem. Mantenim, respirem i tornem. I tercer estirament, amb la mateixa cadira, posem un pes perquè no caigui la cadira. Tirem endavant i notarem l'estirament. Farem 3 exercicis que són per potenciació i per elastificar la columna dorsal. El primer és una seqüència. Llavors, farem la piràmide, agafem aire, mantenim, genolls a terra, fem una flexió, pugem i la posició és fixa. 1, 2, 3. Aquesta és la seqüència sencera. I ara farem, per elastificar, agafem l'aire i pugem el braç, baixem i creuem. Amb l'altra mà. I per últim, amb aquesta mateixa posició, pugem genoll dret i alternem. Unes 5 repeticions i descansem.